fans de la Terra Alta pel seu producte, per la seva qualitat i sobretot per les persones que fan el vi. I també perquè és una de les DOs amb més projecció i ens anima molt saber que l'està tenint i que està tenint aquest reconeixement. O sigui que per molts anys, DO Terra Alta. Som fans de la DO Terra Alta. Soc fan de la Terra Alta perquè és història i tradició. És el paradís de la garnatxa blanca amb uns vins amb una qualitat realment excel·lent, vins amb molta frescor, d'estil mediterrani. Realment la DO Terra Alta em té enamorat. Soc fan de la Terra Alta perquè m'encanta la seva garnatxa blanca. Soc fan de la Terra Alta perquè tinc els seus vins de garnatxa blanca, tinc el seu paisatge, tinc a la seva gent, tinc el seu menjar que flipareu i tinc molts racons que hauríeu de visitar i sempre acompanyats d'una copa de garnatxa blanca. Salut per vosaltres! Les garnatxes blanques d'allà que t'enamoren i és molt xulo perquè al principi pots pensar, ostres, però vaig allà i que tots són garnatxes blanques, però és que cada celler la treballa diferent amb la seva essència i la seva personalitat. Soc fan de la Terra Alta. Estem aquí per una qüestió. Som fans de la Terra Alta, com a mínim jo. Som fans des de fa molt de temps. Jo recordo que la guia 2010 ja ho vam posar. I es mereixen que siguem fans i que siguem fidels a aquesta garnatxa blanca tan acollonant que tenen. No he deixat de seguir anyada rere anyada tota l'evolució d'aquesta meravellosa zona vinícola del sud de Tarragona. Per la Terra Alta, senyors! Per la Terra Alta!